I allà tenim els 15 col·locats, comencen a pujar els 6 anys i ara es tracta de no deixar-se anar i de posar tots els sentits possibles en aquest castell de nou dels Castellers i Vilafranca, que a priori hauria de ser fàcil, assumible, però venim de la caiguda del 3 de nou fora l'agulla. Moment, 6 anys col·locats, comencen a pujar els dosos, la canalla sobre la pinya, a sobre el folre. Vinga, els dosos pujant ràpidament per l'alçada del 6 de 15. Aquí sí que no hi ha cap canvi, crec, pel que puc veure. Vinga, els dosos ja remuntant 6 anys, comença a pujar la cassoleta, començarà a pujar l'enxaneta, ara dona l'ordre del Toni Bach. De moment el castell tranquil, dosos que es col·locaran. Els quarts i els quins tranquils de moment, els dosos ja al seu lloc, la cassoleta ja arriba sobre els 6 anys, l'enxaneta ràpida també sobre quins, castell de bona mida, aquest 3 de 9 folre que a punt de carregar els Castellers de Vilafranca en aquesta tercera ronda a Tarragona. Atenció, cassoleta col·locada, l'enxaneta que arriba a dalt, a punt d'anar a carregar un bon 3 de 9 folre, el que serà el desè de la temporada si es descarrega, evidentment. Atenció, 3 cops de peu de l'enxaneta, 3 de 9 folre carregat dels Castellers de Vilafranca. Atenció al pont de dalt, tranquil·litat, que va bé la cosa. Es podrà descarregar, el castell està molt tranquil, està molt maco. S'ha anat obrint una mica a nivell de quarts, això sí, però ja surten el pom de dalt, surten la canalla, surten els dosos i els verds que descarregaran el desè 3 de 9 fora de la temporada es treuen de sobre aquesta caiguda de la segona ronda. Com diem, estirat a nivell de quarts aquest castell, ha acabat molt estirat aquest 3 de 9 folre a nivell del pis de quarts, però ja el tenen amb 6 anys fora, el descarreguen, per tant, la tercera ronda dels verds, 3 de 9 folre descarregat al desè de l'any.